Hi ha alternatives per avançar en la recerca que no passin per l'experimentació animal? En quant a alternatives en la recerca en malalties mentals o malalties neuropsiquiàtriques, és molt difícil tenir alternatives que substitueixen els animals. El que sí que està tota la comunitat científica molt compromesa és en què quan arribem a animals ja hem fet una sèrie de proves amb cèl·lules, amb altres tipus de substractes biològics que no són animals, de manera que ja hem pogut eliminar moltes de les teories, molts dels fàrmacs, molts dels mecanismes que realment no serien útils. Per tant, la focalització de la recerca quan arriba amb animals, ja siguin rosegadors o, jo com he dit abans, siguin micos, ja hem utilitzat al màxim les possibilitats de recerca no animal per avançar en la investigació.